It's left in Nebraska and over a crest on a little patch of heaven. Us ho assegurem que tiren més nervis. Si estem nerviosos. Estem molt nerviosos. És com algú de que tothom t'està mirant i és una sensació molt rara i molt estranya. Això que estan acostumats, perquè fa ja anys, és la 5a gala que fem, la 5a edició, però bueno, sempre hi ha aquells nervis, i també està bé que hi siguin, aquell coquet a dins la panxolina, no?, abans de sortir, després el primer número ja, quan han tastat l'escenari, ja se'ls hi passa. D'aforament limitat, res. S'han duplicat les cadires perquè hi pugui cabre tothom. L'imant d'atracció no només són els nens i nenes, l'imant d'atracció també és que avui això es fa per la Marató de TV3. I know a place, pretty as pie, where the river bend hits up with the end of the sky. It's left in Nebraska and over a crest on a little patch of heaven way out west. Ai, que els nens Molt bé, molt maco totes les nenes. cada any molt bé, es superen. I ens agrada la dansa i una mica la música clàssica també, i així ens ho fem passar una mica tot, sí. Per la solidaritat, sobretot. És important col·laborar amb la Marató. Dansa moderna, dansa clàssica, hip-hop... Ha sigut un públic entregat, molt, però ara reclamen més implicació encara. Que Ai, no vagi sabia ho facin per la Marató de TV3. Casi no sabia.